El primer record que tinc del teatre de Titelles era de quan jo era molt xicotet, en els anys 60, que feien en la televisió en blanc i negre, en televisió espanyola, les marionetes de Herta Frankel, la perrita Marilyn i Pepito, que són marionetes mítiques de la meva infantesa. Es feien magnífiques marionetes en la televisió i els xiquets ens quedàvem bocabadats. Berenàvem el pa i xocolata mirant la tele i se'ns caia la bava. Jo havia treballat en un taller de falles i tenia una miqueta d'inquietuds plàstiques, artístiques, no? De manera que m'havia ensenyat la tècnica del cartró de falla i a partir d'allí vaig començar a construir i a manipular titelles. Soc Edu Borja i soc de Benimaclet, soc titellaire i també actor de doblatge. M'agrada molt construir, per a mi és una teràpia i qui millor que el titellaire per a saber quin tipus de titella vols, quina cara vols posar-li, com vols pintar-lo i vestir-lo. M'agrada construir-ho i sempre m'he construït els meus titelles. Per a mi és una teràpia, el taller. Jo crec que a mi me permeteren ser actor de doblatge perquè jo havia fet teatre infantil i havia fet titelles i els titellaires estem acostumats a fer distintes veus. I fer la veu de la bruixa o la veu del dimoni. O la veu del rei, que és un bobot. Fas distintes veus i tu mateix parles i et contestes. I això per a dibuixos animats és una facilitat. De manera que té molt a veure el teatre de titelles amb el que fem en doblatge, no? Perquè has de fer creïble el personatge en tot moment simplement amb la teua veu. I quan aconsegueixes això, a base de concentració i de transmetre-li l'ànima al ninot, és magnífic. Jo m'he especialitzat en marioneta de fils, encara que he treballat amb totes les tècniques i continuo manipulant distintes tècniques. Però la marioneta de fils té un no sé què que em va enamorar. Potser perquè és més poètica, mentre que les altres són més dinàmiques i pots fer moviments més ràpids i la catxiporra i tot això. La marioneta de fils és poesia pura. Pots posar-li una música i t'arriba al cor. Els titelles, per als xiquets, formen part d'aquest imaginari col·lectiu que tots tenim de Papà Noel, los Reyes Magos, los dibujos animados, els còmics. I quan el veuen a aquests personatges fantàstics que cobren vida, es queden bocabadats, perquè diuen jo pensava que això era fantasia, però no, la fantasia s'ha fet realitat.